Benvinguts al Minut de la Terra. El 1960, uns científics van fer esclatar centenars de quilos d'explosiu a la costa d'Austràlia. Unes 4 hores després, sons de l'explosió van arribar sota l'aigua als micròfons submarins de les Bermudes, 19.000 quilòmetres més lluny. A l'aire, aquest so hagués arribat com a molt a uns 25 quilòmetres. I sí que en general el so viatja més lluny sota l'aigua, perquè perd molta menys energia que per l'aire, però no centenars de vegades millor. Aquests sons van viatjar quasi mig planeta gràcies a una autopista submarina del so. Aquesta superautopista existeix perquè el so viatja a diferents velocitats en les diferents parts de l'oceà segons les condicions que es trobi. La temperatura de l'aigua i fins a cert punt també la pressió afecten com denses són les seves molècules i com de rígides són les connexions amb la següent. Els dos factors que determinen la velocitat del so. A la superfície, on l'aigua sol ser més càlida, el so es mou més ràpid, però com més profund anem, la temperatura es desploma, alentint dràsticament la velocitat del so. Prop d'uns 1.000 metres de profunditat, depenent d'on estiguis del planeta, la temperatura dels oceans arriba al mínim i l'efecte de la pressió pren el control, causant un nou increment en la velocitat. I aquí es posa interessant, perquè aquesta capa on la velocitat del so és menor és la que li permet viatjar més lluny. És un efecte semblant al que podem trobar quan esquiem. Si anem per una zona més ràpida i arribem a una zona més lenta, l'esquí que està a la zona més lenta ens frenarà i el que està a la zona més ràpida ens farà girar cap a dins. Un cop arribem a l'altra banda, el mateix ens passarà en direcció contrària. L'esquí que està a la zona més ràpida ens farà tornar a la zona lenta. A les zones del so els passa quelcom semblant. Si entra en una capa d'aigua on la velocitat és especialment lenta, en l'angle adequat, o s'emeten dins d'aquesta zona directament, queda atrapada en aquesta capa lenta. I en comptes de dispersar-se i desfer-se a la superfície o ser absorbida per al terra de l'oceà, els sons d'aquesta capa queden entubats i poden anar fent i fent. Aquesta capa es diu el canal sofà. Pot ser una curiositat dels físics, però té bastanta utilitat. Observant a les balenes, els científics creuen que el fan servir com una mena de telèfon superllarg. I vaja, nosaltres també el fem servir. Detectant sons a través d'aquest canal, podem escoltar sons que s'han produït a tot l'oceà, des de trencament de casquets polars a suposades proves nuclears secretes. És més, amb aquesta infraestructura podem calcular la velocitat a la que es mouen els sons pel canal i detectant les variacions en aquesta velocitat podem detectar canvis en la temperatura de l'oceà, una mètrica crítica per la salut del planeta. I en tacants de balenes ho podem sentir tot des del sofà. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.